Les rutes aèries són claus per la mobilitat dels ciutadans de Mallorca, així com per l'accessibilitat turística. És per això que la Direcció General de Transport Aeri du més d'un any i mig treballant per intentar millorar-les. Diferents representants de la Conselleria de Mobilitat, Turisme i la Cambra de Comerç han estat convocats avui de matí per debatre un primer esborrany. Aena ja ha fet les aportacions oportunes i ara només queda arribar a un consens i determinar un organigrama. L'any que ve s'espera que s'activi aquest nou protocol de rutes aèries que ha de potenciar i facilitar la mobilitat. Estimular noves rutes i afiançar les que hi ha actualment. No? Això és l'objectiu principal d'aquest comitè de rutes, la mobilitat de ciutadans i activar l'arribada de turistes i aunar esforços.